La circulació de trens de la línia R16 va ser interrompuda aquest dimecres a partir de les dues del migdia entre Vandellós i Montroig del Camp a causa de les tempestes que van deixar sense subministrament elèctric aquest tram de la línia, segons va informar Renfe. Degut a la no circulació dels trens, la companyia ferroviària va gestionar un servei alternatiu per carretera mitjançant autobusos per tal de cobrir el tram. Així, l'estació de l'Hospitalet de l'Infant es va omplir d'usuaris que van seguir el seu recorregut fins a Cambrils. També s'ha habilitat un servei alternatiu entre l'Aldea Emposta en per als dels serveis de llarga distància. La circulació de la línia es va restablir poc després de les 6 de la tarda.